Els espinacs que escalda són per a una amanida que farà poc abans de servir-la a taula. És important fer-ho així perquè no perdi la intensitat del verd. Tot i que la Chisato fa molts anys que és a Catalunya i utilitza culleres i forquilles a l'hora de cuinar, hi ha costums que ha conservat. Primer agafa el porro que ha collit abans a l'hort i un shiitake, els bolets popularitzats pels japonesos, però que es fan també a la Xina i a Corea. Un cop trossejats porro i bolets, trinxa un all, neteja enciam i escarola i recupera els espinacs que ha escaldat fa una estona. Després ho fregeix tot amb soja, vinagre i pebre negre. La Chisato podrà expressar novament la seva vessant artística combinant els diferents tons de verd amb marrons, ocres i blancs que presentarà sobre una safata creació seva. En una de convencional, segons ella, aquest plat no seria ben bé el mateix.